Si us dic sociosanitaris, teniu clar de què estem parlant? Perquè alguns pensen que són residències, altres directament no en tenen ni idea exactament del que són, però ara la realitat és que són centres importantíssims a dia d'avui al sistema sanitari. I l'ARA investiga des de fa un temps quin és el seu funcionament per saber com són les coses de portes endins. I per això en parlem avui. Soc la Carla Torró i avui a l'ARA, pocs metges i poc control, radiografia des de dins dels centres sociosanitaris. Mònica Bernabé, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. La Mònica Bernabé, periodista del diari Ara, que ha escrit precisament aquest reportatge, no?, sobre els sociosanitaris. Per situar-se, Mònica, d'entrada, sociosanitaris, què és? Que no sembla que estigui sempre clar. Doncs és un centre sanitari on són derivats pacients que necessiten una llarga convalescència o rehabilitació perquè s'han operat o perquè han tingut una fractura o perquè s'ha tingut un ictus, una pneumònia, i els porten a aquests centres perquè han d'estar setmanes o mesos ingressats. No? De fet, són derivats des d'un hospital convencional. Diguem que els sociosanitaris serveixen perquè no el pacient no ocupi durant molt de temps al llit d'un hospital convencional. I molts dels pacients, és cert, que són gent gran, i això fa que molta gent confongui el sociosanitari amb les residències de gent gran, però no té res a veure. Un sociosanitari és un centre sanitari. És una figura que existeix només a Catalunya, no? Crec que en el cas d'Espanya no existeix a la resta de comunitats. Només existeix a Catalunya i forma part dels centres dels que parlem al reportatge, formen part del sistema de salut pública, o sigui que forma part de la sanitat pública. Quants centres hi ha? Prop de Déu-n'hi-do, no? A Catalunya d'un centenar. Hi ha 96 centres, concretament. I estem parlant de... Ho dic perquè no és un tema menor, vull dir que l'any passat van passar molts pacients per centres sociosanitaris. Doncs l'any passat, segons dades de la Generalitat, van passar més de 76.000 pacients van estar ingressats a centres sociosanitaris. Hi ha 8.400 llits en total, però bé, hi ha rotació constant de pacients, lògicament. Has visitat diversos centres. Ens pots explicar què has vist en els llocs que has visitat? A veure, quan entres en un centre sociosanitari, d'entrada no veus res que et cridi l'atenció, no hi ha irregularitats evidents que puguis veure, no? És difícil detectar-ho. Jo he visitat concretament tres centres i he parlat amb el personal d'una desena de sociosanitaris. Lògicament, jo no puc fer una radiografia dels 96 centres, perquè llavors no seria un reportatge, seria una tesi doctoral dels centres sociosanitaris, que no és el que he fet. Però sí, el que he vist, la majoria de personal que he entrevistat i els centres que he visitat, una manca molt important de personal, tant d'infermeria com de personal mèdic o auxiliars d'infermeria, no? O també fisioterapeutes. Un dels centres on vaig visitar hi havia una única fisioterapeuta per a 137 pacients. O sigui, jo em pregunto fins a quin punt aquesta fisioterapeuta pot atendre a tots aquests pacients, no? Quan dius falta de metges, falta d'infermeres, el que sorprèn és que no hi hagi un... que no estigui 100% regulat per part de la Generalitat, això. Sí, perquè la normativa que fa referència als centres sociosanitaris sí que estableix quins professionals ha d'haver-hi al centre, o sigui, diu que ha d'haver-hi un metge, ha d'haver-hi una infermera, ha d'haver-hi metges, infermeres, fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, auxiliars d'infermeria, però no concreta quants ha d'haver-hi en funció del número de pacients. És a dir, no hi ha ràtios de personal. La Generalitat argumenta que no hi ha ràtios de personal en el sistema sanitari en general, o sigui, no hi ha ràtios de personal en un hospital o en un CAP, no? Però, clar, els centres sociosanitaris, el problema és que bona part de la gestió d'aquests centres està cedida o bé a empreses privades o a entitats sense ànim de lucre, no? Llavors, això doncs deixa llibertat en aquestes entitats a gestionar el centre com volen, no? Que de vegades no és de la millor manera. I tu ens deies que havies trobat casos, no?, d'això d'un fisioterapeuta cada 137 pacients, també metges, no?, un metge cada 137 també pacients. Els professionals amb els que has parlat, què et deien? Admetien que diguéssim, que van molt justos, que falta personal? Totes els treballadors amb els que he parlat, excepte d'un centre, sociosanitari que és de gestió pública, que, bueno, lògicament, sempre tothom es queixa, no?, de que li falta personal, lògicament, no? Però les ràtios d'un centre de gestió pública eren molt diferents a les ràtios que podia trobar en un centre de gestió privada. Ah, sí, no? O sigui, a les públiques es complia més. A més, les públiques, les públiques que jo he parlat amb el seu personal, que serien tres,
les ràtios de personal, les dades que ells en donaven, després jo les comparava amb els centres sociosanitaris de gestió privada i era una ràtio molt més elevada que no pas als centres sociosanitaris de gestió privada. I fins i tot m'he trobat personal que treballa a centres de gestió pública que et deien que abans havien treballat a un de gestió privada i que la situació era millor a un de gestió pública. Has parlat també amb famílies, no? I pacients, que t'han dit, que has recollit? Cadascú parla segons la seva experiència, no? O et poden parlar bé, o et poden parlar malament, o et poden contestar amb una certa resignació, no? Perquè jo ho entenc, perquè la gent que té un familiar en un centre sociosanitari no sap quina és la situació a la resta de centres, no? I et contesten, bueno, sí, és molt difícil parlar amb el metge, però m'imagino com a tots els centres. És aquesta la resposta, no? És com si quan anem a un hospital ens queixem de que el menjar d'un hospital és molt dolent. I diem, bueno, és que el menjar d'hospital sempre és així, no? És a dir, donem per fet que si allò no funciona prou bé és perquè tot el sistema sanitari, pel que fa a centres sociosanitaris, funciona així, no? Llavors jo crec que hi ha també una gran ignorància sobre quin ha de ser el servei d'aquest tipus de centres. Perquè hi ha professionals, no? I recollies el reportatge que també diuen això no passa el mateix a tots els centres, hi ha centres que evidentment funcionen millor i altres que funcionen pitjor. Hi ha una història que sí que és molt colpidora que expliques, que és la del José María Ramírez, que és un home de 88 anys crec que tenia quan entren en el sociosanitari, i els fills t'expliquen que se'l troben un dia directament lligat en un llit. Sí, es van trobar el cas del José María, la seva família, ell tenia Covid, el van portar a l'Hospital de Viladecans i des de l'Hospital de Viladecans va ser derivat al sociosanitari Estia Duran i Reinals, que està a l'Hospital de Llobregat. He de dir que la família no escull a quin sociosanitari porten el seu familiar. És a dir, a tu et deriven, doncs, si vas a l'Hospital de Viladecans et toca tal centre sociosanitari. Si vas a l'Hospital Vall d'Hebron et toca aquest altre, no? És a dir, perquè la gent confon, torna a insistir, sense centre sociosanitari amb residència, i pensa que tu pots escollir i tu pots pagar i pots decidir. No. Forma part del sistema sanitari públic i et deriven allà on et toca per àrea geogràfica. Doncs aquesta família van derivar el seu pare en aquest centre. Una de les coses que els va cridar l'atenció de que el seu pare l'haguessin lligat sense consentiment de la família, perquè, lògicament, de vegades cal lligar el pacient, però amb el consentiment dels familiars, amb ells no els hi van demanar permís. Però, a més, diferents episodis que ells van viure, no? Com, per exemple, que quan anaven a veure el seu pare sempre els demanava aigua, beure aigua, quan ells arribaven per visitar-lo. I llavors van fer la prova de deixar en aquest centre sociosanitari. A més, això ho he comprovat jo mateixa, perquè he anat allà, no donen aigua als pacients, és a dir, són els propis familiars que han de portar les ampolles d'aigua. Doncs ells van deixar dues ampolles d'aigua, una doncs, a mig nivell, no?, per comprovar si li donaven aigua o no li donaven aigua al seu pare, no? I per la seva sorpresa ho van fer un parell de dies i van veure que les aigües estaven tal i com les havien deixat, no? O sigui, que segons semblava, ells diuen, és la seva versió, ningú donava aigua al seu pare mentre que ells no estaven allà, no? A banda d'això, parlar amb el metge deien que era impossible, mai estava disponible, no hi havia manera de contactar amb el metge. La família va presentar una queixa formal a l'Agència Catalana de Consum, que va ser redirigida a la Generalitat, i la Generalitat va acabar sancionant aquest centre amb una multa bastant ridícula de 3.000 euros, bàsicament perquè la Generalitat només es va agafar no tot això de l'aigua, tot això de que l'haguessin lligat, perquè són, diguem, segons el criteri mèdic, no? Sempre hi ha es pot rebatre. Clar. La Generalitat es va agafar en que en les, crec que eren 3 setmanes que aquest home havia estat ingressat, el metge només havia parlat amb la família en 2 ocasions i, a més, l'home havia patit 2 caigudes i en cap moment es va informar a la família que el seu pare havia caigut, no? Llavors, la multa era precisament per això, de la manca d'informació a la família del que estava passant amb el seu familiar. Una cosa que és sorprenent que has pogut observar en aquesta radiografia és que no hi ha un sistema concret de control per part de la Generalitat, per veure quin centre funciona, quin no, què és el que està passant. A veure, sí que hi ha un mecanisme de control en teoria.
Això és el que m'ha explicat la Generalitat, no? Aquest mecanisme de control és d'una banda que els diners que destina la Generalitat a aquests centres sociosanitaris, un percentatge petit d'aquests diners està vinculats a tota una sèrie d'indicadors de qualitat. Després, d'altra banda, també es fan enquestes de satisfacció als pacients o es recullen tota una sèrie també d'indicadors que es consideren de qualitat, com el número de nafres que tenen els pacients, la millora de la seva funcionalitat, etc. O sigui, sobre la taula sembla que diguem, la Generalitat sí que està controlant què està passant en aquests centres. El problema és el que jo he vist és que, per exemple, dos centres de Lleida que m'he trobat, que la situació és realment preocupant per la manca de personal, tu veus la valoració que té la Generalitat respecte a aquests centres i no quadra amb la realitat. Nivell de satisfacció dels pacients molt bona, nivell de nafres molt baixa, millora de funcionalitat molt bona, o sigui, alguna cosa està fallant, no? I una de les coses que em diu que m'han explicat el personal, no només d'aquests dos centres, sinó també d'altres centres, és que ells han de registrar tot el que fan, però clar, si hi ha poques mans, no tenen temps de fer tots els registres. I els fan, doncs, d'aquella manera, o el registre l'omple una altra persona. Per tant, si tu, per exemple, tens 5 nafres i no registres cap... I no hi ha control sobre això. I no hi ha control sobre això. Ni visites concretes. No hi ha inspeccions rutinàries. La Generalitat no fa inspeccions rutinàries en aquests centres, a no ser que hi hagi una denúncia. Llavors, clar, si es basa en els registres, quan resulta que els registres es fan als propis centres, és molt difícil, doncs, diguem, de que la visió que tingui la Generalitat sobre el que està passant en aquests centres doncs, sigui bastant qüestionable. Hi ha dos planos a distingir, no? Perquè una part és, evidentment, aquesta tasca de l'administració, de control, d'inspeccions i també fins i tot de fixar o no, o de controlar quins efectius hi ha, no?, en tots aquests centres, i un altre, els treballadors, els professionals que hi treballen. I aquí entenc, és a dir, que hi ha de tot com a tot arreu i també gent que no només fa les coses bé, sinó que està treballant per mirar que aquests socis sanitaris doncs, vagin a millor, no? I això també ho has pogut observar. Jo en cap moment al meu reportatge la meva intenció és qüestionar la feina dels professionals que estan als sociosanitaris, sinó tot el contrari. Si hi ha molt poc personal i aquests centres continuen funcionant i s'està tenint els pacients d'alguna manera, és la gran feina que estan fent els professionals, que jo crec que estan fent fins i tot massa, més enllà dels que els hi correspon, no? La Generalitat insisteix que no cal que hi hagi ràtios de personal, sinó l'atenció que es dona al pacient. Però si està demostrat que els mecanismes que existeixen per comprovar l'atenció que rep el pacient no sou prou fiables, jo crec que s'haurien d'establir ràtios. De fet, tothom, totes les persones, treballadors amb els que he parlat, tothom demana una ràtios de personal. També és cert que la Generalitat està intentant transformar aquest model i, diguem, fomentar més l'atenció domiciliària, que està molt bé. I, de fet, en els pressupostos que s'havien d'aprovar i que finalment no es van aprovar, la Generalitat preveia un augment del 7% en els pressupostos per invertir en els sociosanitaris. Això, finalment, no s'ha aprovat. Però jo crec que, més enllà d'això, i d'aquesta transformació que es vol tendir cap a l'atenció domiciliària, en l'actualitat tenim 96 centres que estan rebent finançament públic, per on passen un munt de pacients i que qualsevol de nosaltres pot passar, perquè si tu necessites una convalescència llarga pots anar a parar en un sociosanitari. Jo crec que el primer pas és assegurar-nos que aquests centres funcionen amb una veritable qualitat, no? Mònica Bernabé, moltíssimes gràcies, com sempre. Gràcies a tu. El reportatge de la Mònica Bernabé, que el podeu trobar, si busqueu a lara.cat, sociosanitaris, trobeu directament allà diferents peces dels reportatges que va fer la Mònica. El Gerard Esbrí, a la tècnica, jo sóc la Carla Torroges, avui a Lara, gràcies sempre per ser a l'altra banda.